Anunci davant de la Conselleria de la manifestació del proper dissabte a les principals ciutats del País Valencià. Les reivindicacions són clares. Més salari, menys ràtio, menys burocràcia i no als atacs al valencià. Hem convocat als mitjans per explicar-vos també els motius de per què hem convocat manifestació este dissabte 28 de febrer i jornada de vaga el 31 de març amb la possibilitat de que en maig acabi el curs, bàsicament perquè la Conselleria sí que li vam arrencar un compromís a la consellera Ortí en gener d'iniciar la negociació de la plataforma reivindicativa que portem, però no estem veient aquesta concreció d'aquest calendari de negociació. Exigim aquesta concreció, interpretem que la Conselleria el que està fent és intentar dilatar en el temps la negociació, que és una negociació que es veu que li molesta, la de millora de les nostres condicions laborals i també de l'atenció al nostre alumnat, i per tant no ens veiem en altra que convocar accions de pressió.